Mire, les mesures concretes les acaba de dir el conseller. Les mesures concretes les acaba de dir el conseller. Ui, ahir. I cada vegada que vostès pregunten, el que passa és que vostès el que fan és a su libro. Així tenim un problema heretat de 20 anys d'un govern que el que ha fet és saquejar les arques públiques. Tenim un problema en la indústria perquè vostès feien capitalisme d'amiguetes. Tenim un problema en un turisme insostenible perquè vostès ho van refiar tot a la bombolla immobiliària que els va estavellar en la cara. I tenim un problema de desocupació, efectivament. I no és que les dades de l'EPA, òbviament, siguin ara conseqüència de l'acció de govern de 3 mesos. Nosaltres no anem a fer com vostès, però no són roïns tampoc, no són roïns. I nosaltres el que estem treballant és en un canvi de model productiu que faça que el desastre que vostès han deixat en indústria, el desastre que vostès han deixat en insostenibilitat, el puguem anar arreglant. I a més comptem amb vostès i comptem amb tota la cambra, al contrari que vostès, i comptem amb els sindicats i amb els empresaris, que senyora Bonich, no són antics, tenen una funció constitucional, tant que se'ls ompli la boca de Constitució, són agents econòmics i socials. Nosaltres comptem amb el diàleg i amb les ganes de tirar endavant aquesta comunitat. I vostès, a lo seu, a plorar, que els que ploren són vostès. Moltes gràcies, senyora vicepresidenta.